Atención, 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 muy importante. Presten mucha atención. Atención. Según nos comunica el gobierno civil y el excelentísimo señor alcalde de esta ciudad, principalmente para conocimiento de los poblados de Nazaret y Marchalenes, el Turia ha experimentado una crecida importante que a su paso por Manises presenta caracteres verdaderamente alarmantes. Fue trágico. Fue trágico. No se puede decir. Va a ser una tragedia para pasarla, no contarla. Yo creo que ha sido la mejor lección de solidaridad que ha dado España. És la por, és espantós. Això no se pot olvidar en la vida. En el púlpito, él dijo que había tenido la culpa el último cuplé, Sara Montiel. Todos estos alimentos, lógicamente, se repartían porque aquello era una tragedia y todo el mundo tenía que compartirlo todo. No se puede olvidar. Yo ya no he vivido otro momento en mi vida como aquel. Més de 80 morts, prop d'un miler de cases destruïdes, centenars de persones sense llar. Ni llum ni aigua per beure durant diversos dies i el menjar escàs. Diversos desapareguts dels que no s'ha tornat a saber res. Una ciutat sitiada per la força de l'aigua i per 1.120.000 tones de fang que s'hagueren de retirar dels carrers de València. Danys materials que mai s'han pogut avaluar. Este es el desolador panorama que ofrecen la acequia y los campos, antes prósperos, en una tierra mimada por la naturaleza, donde el sol y el agua fueron siempre un constante prodigio. Les pluges d'aquell cap de setmana, del 13 al 14 d'octubre de l'any 1957, van ser la pitjor catàstrofe natural que s'ha viscut a València al llarg dels últims segles. La doble avinguda del riu Túria és recordada pels que la van passar amb totes les connotacions possibles d'una tragèdia. Paraules com catàstrofe, desastre i horror afloren als seus llavis en parlar d'aquella llarga nit i les seues seqüeles. La tristament famosa riuà del 57 va ser també una lliçó de solidaritat entre veïns, entre barris i entre províncies que varen fer arribar a València tot tipus de materials davant la llau imparable del desbordament. Se cumple con el Plan Sur mediante el cual todos los problemas encontrarán armónica solución. Ahora en el poblado de Nazaret reconstruido, el Generalísimo visita la nueva iglesia de la Virgen de los Desamparados. En los bloques Virgen de la Fuensanta se repiten las mismas expresiones de clamoroso afecto. El impulso dado a la construcción en este sector es una muestra expresiva de lo que ha de ser en su totalidad el Plan Sur. Entonces, quan vingueren i feren el reparto oficial, perquè les claus ja les teníem. Bueno, el reparte, com diria jo, el de dir, així estic jo a donar-vos això. I mos donaren aquestes casetes, ni més ni menys. I és quan isquen el diari després, i vinguérem així, que estaven ahí en el pati, a la porta del pati, un senyor que estigué vivint així també una poca temporada, i li vaig dir, vinguem, mirava el diari, nosaltres portàvem tots el diari a la mà, i ese dia se vingueren tots els diaris. Portaves el diari, anaven fulano tal, la porta, te donaven la clau i te dien la porta, que era, portava un cartonet con el número de la porta també. I entonces ja pujaves dalt i ja te fes l'ànimo d'elles, te fes el càrrec de la vivenda allà. La història del desbordament del riu Túria es va escriure després com la que motivà el canvi urbanístic de la ciutat, l'apertura de nous barris, l'inici de les obres del nou cabdal amb el Pla Sur i l'edició d'un segell d'un quinzet van ser conseqüència directa de la catàstrofe. La riuà,
d'aquell mes d'octubre de 1957 no ha sigut l'única tragèdia provocada per la pluja a la Comunitat Valenciana. 30 anys després d'aquell desbordament, l'aigua tornava a cobrar-se noves víctimes a les greus inundacions de les comarques de la Ribera, la Marina i la Safor. 1997 s'ha convertit també en un any trist pels valencians amb la pèrdua de 5 vides humanes a Alacant, tot conseqüència de les pluges. Les avingudes i els desbordaments són un fenomen natural amb el qual hem hagut de saber conviure amb el pas del temps.